Les institucions públiques hem de ser doncs, un motor econòmic i fer el possible per donar impuls a les persones emprenedores que tenen la voluntat de dinamitzar l'economia i de generar llocs de treball de qualitat en tots els punts de la província. El Castelló Global Program va celebrar la seva primera edició en 2013 amb el propòsit de donar suport a empreses de la província de Castelló en el seu plan de consolidació i creixement a través de la innovació i la reflexió estratègica. El programa ha anat millorant any rere any amb l'objectiu d'adaptar-se al màxim a les necessitats reals del teixit empresarial de les nostres comarques. En l'actualitat, un total de 86 empreses han participat en aquest programa i a més el 100% de les persones empresàries i emprenedores que l'han aprofitat recomanen participar a empreses amb característiques similars a les seues.